lo que se nos discuteix és que nosaltres, la Comunitat Valenciana, com que en el moment en què s'aprova la Constitució espanyola, en l'any 78 no teníem dret vigent, dret civil, pues entonces nosaltres no podem o no estem dins del marc que possibilitaria el desenvolupament de dret civil propi. Cosa que sí que estan fent, per exemple, Galícia, el País Basc, Navarra, Aragó, Catalunya o les Balears. En l'any 2006, per part de les Corts Espanyoles, se va aprovar l'Estatut d'Autonomia valencià que clarament incorporava la competència legislativa plena en matèria de dret civil. És de veres que n'hi ha 3 lleis concretament que regulaven clarament el dret civil, com era la dels règims de ganancials, o com la de la llei de la custòdia compartida o la de les parelles de fet, que se van regular i se van aprovar des de les Corts i que després el Tribunal Constitucional ha dit que no tenien capacitat per a dictar-la i, per tant, se derogaren.